preparadíssim, tot a punt. Helena, bon dia aquí des de la plaça Constitució de Sóller, on es viurà el moment més esperat per tots els sollerics. El Firó, aquí en aquesta plaça, tindrà lloc la darrera batalla a partir de les 8:30 entre els sarraïns i els pallosos, on tots ja sabem el que passa cada any. La festa, però, ha començat al matí en aquesta plaça Constitució, molt animada, per cert. Ara sentim les habaneres de Tomeu Penya durant tot el matí, però també Vall de Bosc, que han animat l'ambient d'aquest matí. A les 10 del matí, el monument erigit als herois de l'11 de maig, les valentes dones acompanyades dels personatges històrics han oferit les dues corones de flors, com dèiem, els herois, aquells sollerics que varen perdre la vida l'11 de maig de 1561, quan lluitaven contra els 1.500 o 1.600 turco-argelians arribats aquí a la vall per combatre, per saquejar la vila. Just després d'aquesta ofrena, tots junts, autoritats, personatges històrics i també tots els sollerits que han volgut anar fins a la casa de les valentes dones, a Can Tamany, on s'ha oficiat una missa. També per tradició fer-ho cada any, el mateix dia del Firó. Ara aquí a la plaça estem esperant que arribin les pageses, ballaran Vall de Bots, esperant que arribin els pagesos a partir de les 3 del capvespre. Són els bandolers i han estat cridats per baixar de les muntanyes i ajudar els pagesos a combatre les tropes turco-argelianes. Bueno, no sé què fer, nosaltres érem l'escòria del poble i, clar, el poble al moment que vam amestir la nostra ajuda i nosaltres vam baixar de les muntanyes per pegar-los un cop de mà. Mentre a la plaça l'ambient respira festa i es comencen a veure les primeres pageses i alguns moros. Els papers de pageses, sobretot animant els nostres pagesos, recolzar-los, donar-los forces. Bueno, esperam els pagesos que venguin. No havíeu arribat encara en aquesta zona. Nosaltres som sabents a dir jo. Però la festa ha començat més prest, a les 10, amb l'ofrena dels herois de l'11 de maig. I després, la missa de Can Tamany, la casa de les valentes dones. Bé, jo estic super nerviosa i estic nerviosa des d'avui de matí i crec que és un orgull super important per nosaltres i és el dia més important. Ets l'espírit d'un poble que és capaç de lluitar davant la diversitat per aconseguir que el poble, com a poble, cresqui i sigui més madur. Qui també es preparen són els poners. Ells també ajudaran a que els pagesos aconsegueixin un any més la victòria. Bueno, nosaltres ara hem acabat de berenar. Començam a preparar tot el dels globos, els omplim d'aigua ben estrets perquè se puguin tirar ben enfora cap en els moros i oferir el màxim possible. Tot preparat per sentir un any més el capità Angelat pronunciar un dels moments més emotius. I mentre el món sigui món, seguit girar dins històric, aquest dia els sollerits aconseguirem honor i glòria. Firó, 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 firó. Escoltarem aquestes paraules del capità Angelats a partir de les 9:15 del vespre. Ho podreu seguir aquí per IB3 Televisió en directe. Ara, d'aquí poc manco de 30 minuts, començaran a repicar les campanes de la parròquia. És l'avís que alerta els pagesos que s'han albirat naus enemigues que s'atraquen aquí a les costes mallorquines. Des de ses puntes serà el moment en què els pagesos arribin en aquesta plaça de la Constitució, liderats per el capità Angelats, on pronunciarà l'arenga, encoratjarà els pagesos a lluitar per defensar les seves cases.